El Centre Cívic Riu ha acollit aquest dimarts la inauguració de l'exposició fotogràfica Hiroshima i Nagasaki, els únics atacs atòmics de la història, del fotògraf Lucas Vallecillos. L'acte ha comptat amb l'assistència de l'alcaldessa Núria Parlon, la cònsol del Japó Hiroyuki Makiuchi i del director de Fundipau Jordi Armadans. Els bombardejos d'Hiroshima i Nagasaki van tenir lloc l'agost de 1945 i van provocar la mort de 210.000 persones, tot i que la població encara pateix les conseqüències. És per això que la mostra vol fomentar la reflexió al voltant de l'armament nuclear. L'objectiu d'aquesta exposició és estimular el debat entorn a l'armament nuclear. I la idea és fer-ho mitjançant un recull d'imatges que recorden Hiroshima i Nagasaki, que ha sigut l'única vegada a la història que s'ha empleat a l'armament nuclear. L'exposició es divideix en dues parts. La primera porta de nom Testimonis i recull la història de 8 supervivents que expliquen com van viure el bombardeig i com aquest ha marcat les seves vides. La segona part, anomenada Hiroshima i Nagasaki avui, és un retrat actual de les dues ciutats, que viuen el present sense oblidar el passat i són tot un exemple de superació. La mostra està emmarcada dins la 6a edició del cicle d'exposicions diaris de viatges que realitza l'Ajuntament de Santa Coloma per sensibilitzar sobre la pau i la cooperació.